Bon dia, com està aquesta classe de l'esgrima? Tots bé? Sí? Estic contenta de saber-ho. Bueno, xicos, pues queda una setmana menys per acabar aquest curs de quart. Jo sé que molts de vosaltres, la mamà, el papà, ja han començat a fer feina i és un poc més complicat tot, que sí? Però, bueno, vosaltres sabeu que teniu la vostra responsabilitat de fer la feina que vos enviam, que sí? I després, recordar en el papà i la mamà que vos faci la foto per enviar-la en el mail de quart quan toqui. Però és feina vostra seguir sent constants amb els deures de la setmana, d'acord? Perquè no és una excusa, és a dir, jo sé que costa un poc més quan els papàs no estan damunt nosaltres, però ja s'hauran de l'any que ve no, el mes de setembre feis 5, val? És a dir, que heu de començar un poquet a ser un poc autònoms. I si necessiteu que jo vos ajudi, m'ho deis, d'acord? Bueno, avui vos duc un vídeo en el que xerrarem d'una nova categoria gramatical, d'acord? Fa unes setmanes jo vos vaig fer un vídeo que deia repassar allò essencial, que xerraven del nom, dels determinants, dels articles, dels adjectius, tots aquests. Però no havien xerrat fins ara a català dels adverbis, val? Jo sé que en castellà sí que ho heu fet dels adverbis, vosaltres sabeu que nosaltres anem un poc diferent. No és que aniguem endarrerits, sinó que coses que vosaltres feis ara de castellà ja les han fetes a català i coses que ja heu fet a castellà les feim després a català. Però bueno, anem a centrar-nos en els adverbis, d'acord? Adverbis mos dona, aquesta paraula adverbis, mos dona una pista molt gran. Ben si sabeu quina és. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Adverbis. A la paraula adverbis hi ha la paraula verb, d'acord? Volen recordar quan llavors deia que els adjectius eren com els nostres informadors, que mos donaven informació del nom? Volen recordar-ho? I dels adverbis, com el seu nom indica, mos dona diversa informació sobre el verb, val? És a dir, fan referència en el verb. N'hi ha de moltes classes, n'hi ha de manera, de lloc, de temps, de causa, etc. Nosaltres a quart els que veurem seran els de lloc i els de temps, val? Hem de pensar totes aquelles paraules que ens donen informació sobre això, sobre el lloc i sobre el temps, val? Que facin referència en el verb. Per exemple, si jo en el verb li demano per saber el lloc, què li hauria de demanar? On? No? Per exemple, jo visc aquí. On visc? Aquí. Idò, aquí seria un adverbi de lloc. I per saber el temps, quina pregunta hauríem de fer? Quan? No? Per exemple, els cans mengen al vespre. Quan mengen els cans? Al vespre. D'acord? Per tant, ja sabeu que els adverbis, com el seu nom indica, adverbis, ens donen informació sobre el verb i que aquesta informació pot ser diversa de moltes classes, però nosaltres ens centrarem enguany en el lloc i el temps. És a dir, hem de pensar totes aquestes paraules que ens donen informació sobre el lloc on passen les coses i el temps quan passen les coses. Anem a pensar exemples. Per exemple, on, aquí, allà, a dalt, a baix, a prop, en fora, etc. Temps, avui, demà, després, més tard, abans, etc. Val? Són totes aquestes paraules que alerta han de fer referència en el verb. Molt bé. Així que si li demanam en el verb, quan veiem una oració, li demanam en el verb on o quan, sabrem quins són els adverbis de lloc i de temps. Així que ja està, això és el que us havia d'explicar dels adverbis. La resta ho teniu en el document. Ja ho sabeu, qualsevol dubte, m'ho deis i vos ajudaré, d'acord? Xicos, vos queda superpoquet. Ho estàu aconseguint, ho heu fet superbé fins ara. Vos queda res 4 setmanetes, que no és res comparat amb tot el que ja heu fet. Molta de força i molt d'ànims. Adeu!